El Consell Comarcal de l'Urgell inicia la campanya Reciclar Compte. La campanya té una durada de 4 mesos i s'ha dividit en 3 àmbits d'actuació específica: la població en general, els comerços i els centres escolars. L'eix principal de la campanya és el reforç de la informació i implicació dels ciutadans de la comarca de l'Urgell per millorar el reciclatge dels residus municipals, principalment els envasos lleugers, com són el cartró, el paper i el vidre, amb la finalitat d'obtenir uns millors resultats de reciclatge que permetin al ciutadà estalviar-se aquests diners. A vegades passen temporades que hi ha una certa relaxació i aquesta campanya el que pretén és que aquesta relaxació sigui més contundent i tornem a ficar les piles i tornem a reciclar molt més per assolir uns objectius molt més amplis. El món del reciclatge és un món en constant evolució. Ara estem així, fa uns anys potser s'enfocava el reciclatge des d'una altra perspectiva i d'aquí 10-15 anys potser el reciclatge també s'enfocarà des d'una altra perspectiva, perquè si mirem d'altres països a vegades sentim a dir que ja han fet un pas més o evolucionen d'una manera diferent. En el cas de Gramunt, pel que fa a la recollida orgànica, hi hem notat un petit canvi, la selecció s'ha millorat en aquest any i, com a dada històrica, és el primer any en què el servei d'escombraries s'autofinança per ell mateix. I crec que tenim molta feina a fer, i ja s'ha de conscienciar molt el ciutadà, sobretot a la canalla, que potser són els que saben reciclar més que la gent gran. L'Urgell recicla el 33,62% dels seus residus. L'objectiu d'aquesta campanya és la sensibilització ciutadana per assolir uns nivells de reciclatge equiparables a la mitjana del territori.